Hola, avui us vull presentar les obres per a adults d'en Roald Dahl. Penseu que aquest any, el 2016, estem celebrant el centenari del naixement d'aquest gran escriptor gal·lès d'origen noruec i bé, en aquest canal tenim altres llibres seus recomanats, com són Les Bruixes i El gran amic gegant, però avui us vull presentar l'obra per a adults perquè crec que no és tan coneguda, d'acord? Us faig primer un petit apunt biogràfic d'en Roald Dahl. En Roald Dahl va ser un escriptor que d'alguna manera, tot i ser una persona molt positiva, però va tenir una infància i una vida familiar una miqueta desgraciades. Quan va ser petit va estar internat en diferents internats britànics i allí hi havia maltractaments físics, bastant que després va reflectir en les seves obres tan conegudes com, per exemple, Matilda, Charlie la fàbrica de xocolata, i després també en la seva vida familiar, amb el seu matrimoni amb l'actriu Patricia Neal, va morir una de les seves filles en accident i també la seva dona de part, i llavors això va ser una cosa que el va marcar molt. De totes maneres, també va tenir una vida força exòtica. Va lluitar a la Segona Guerra Mundial pilotant un avió de guerra, va tenir un accident també una mica que li va produir seqüeles, però després se'n va anar cap als Estats Units i ahir, com que coneixien a Ian Fleming, que és l'escriptor del 007, de James Bond, entre els dos, d'alguna manera es van dedicar una mica a lo James Bond, a seduir milionàries americanes per tal que estiguessin pro causa britànica, d'acord? O sigui que tenia una vida bastant entretinguda. I ara, si de cas, us recomano la seva obra per a adults. En Roald Dahl, per a adults, no té novel·la. El que ell té són molts relats, sobretot alguna petita novel·la com l'Oncle Oswald. Ell va començar a escriure fent relats sobre el seu pas com a pilot de guerra per la Segona Guerra Mundial. En diferents revistes li pagaven per això i a partir d'aquí va ser que es va començar a dedicar a escriure pels relats de guerra, però després ell va virar, va agafar un tom i va començar ja a escriure, quan ja n'havia escrit uns quants d'aquests, relats que són sempre històries inesperades, imprevistes, històries molt que tenen a veure amb les misèries humanes, amb les misèries de gent propera a nosaltres, no gent d'aquesta estranya o assassins ni res, sinó gent propera, de la que te trobes al costat, a l'autobús, a comprant el pa, les misèries d'aquesta gent com a que molt identificables, que ens podrien passar qualsevol i realment sempre tenen uns finals molt imprevistos. Avui us porto diferents llibres perquè veieu que aquest any hi ha hagut una mica de boom Dahl i s'han fet moltes edicions. Teniu, per exemple, l'edició completa dels contes de Roald Dahl en castellà per Alfaguara. Mireu, aquí està tot, si us agrada Dahl us recomano aquesta edició. Penseu que té pràcticament 1000 pàgines de Dahl, a qui li agradi, doncs això li encantarà, tot i que ja dic que els relats són molt diferents. Al principi són molts relats de guerra i després ja tenim més les seves històries imprevistes. Com a històries imprevistes hi ha moltes edicions, per exemple hi ha aquesta de La butxaca, en què hi ha una selecció de les seves millors històries imprevistes. Aquí en portada tenim una il·lustració que fa referència a Espatlla de Xai, una de les seves històries més famoses, que fins i tot en Hitchcock la va portar a la televisió amb una sèrie de capítols que feia sobre històries imprevistes, i també va servir d'inspiració a Almodóvar per la seva pel·lícula ¿Qué he hecho yo para merecer esto? Tenim també una altra edició, per exemple aquesta de Columna, també té 4 dels seus contes més famosos, entre els quals Intercanvi de parelles, que és una història que parteix de la base de dos homes que volen intercanviar-se les esposes, però sense que elles es donin compte, amb la qual al final se les intercanvien. Ja us ho dic ara, però al final, bé, ja veureu el que passa. En un altre ordre de coses tenim les històries de l'Oncle Oswald, que això són unes històries que són eròtiques, pornogràfiques i molt divertides. Doncs a qui li agrada aquesta temàtica, amb això, amb l'Oncle Oswald, xalareu molt. I ja per finalitzar una miqueta, estarien 2 llibres que a mi m'agraden molt i que crec que són molt recomanables, que són autobiogràfics. Es tracta
de Boi, Relatos de la Infancia, és una història de quan ell era petit i fins i tot hi ha fotos i hi ha les cartes que ell enviava sempre a la seva mare i aquí trobareu moltes històries molt divertides, com la seva obsessió que després va reflectir en Charlie la fàbrica de xocolata, d'on li ve aquesta obsessió pels dolços i per la xocolata, i després també els càstigs corporals, per exemple, com els que infligia el que després seria l'arzobispo de Canterbury, que fins i tot va arribar a coronar la reina d'Anglaterra. Imagineu-vos, doncs, amb ell va tenir el dubtós honor de que li pegués amb una regla al cul. I després, la segona part de Boi seria Sol pel món, que llavors aquí tindríem també unes memòries autobiogràfiques d'en Dalt, però ja quan ell va anar a treballar per la Shell a l'Àfrica i després es va enrolar amb l'aviació per lluitar en la Segona Guerra Mundial. Són unes històries absolutament delicioses en la línia de Dalt i també amb alguns apunts de les cartes directes que ell sempre enviava a la seva mare, sempre se'n recordava d'ella, i amb algunes fotos. Jo, si us agrada tot això que us he explicat, us ho recomano vivament, us agradarà molt, a part de que us entretindreu, era un grandíssim escriptor i espero que us agradi tant com a mi.